Una casa d'allotjament turístic al Solsonès amb un 5% de descompte. És una casa reformada amb criteris de bioconstrucció i on trobar un espai de repòs, retir i guariment en un entorn rural i en família. La casa es pot llogar sencera, 24 places, o en habitacions dobles familiars i un apartament amb capacitat per 8 persones. Totes tenen el seu propi lavabo i aquest espai en comú de relax i meditació. Vistes al nord de la comarca del Solsonès. L'espai de cuina i menjador és compartit i s'ofereix servei d'esmorzar amb sucs naturals i productes de proximitat. La joia és aquesta sala on la Paula hi fa tractaments de quiromassatge, reflexologia i osteopatia brutals. La casa té pati amb taula de ping-pong, un gomo on es fan concerts a la fresca a l'estiu, piscina, gronxadors i linkar. Aneu-ga! Podeu fer caminades per l'entorn fàcils i banys de bosc. És la casa en grill a Lladurs, a 15 minuts de Solsona. Si reserveu de part nostra us faran un 5% de descompte.